Bon dia a tothom. El meu nom és Josep Maria Vinyeta i sóc el director general d'AICO, de l'Associació d'Instal·ladors Catalans Oficials. Mentre estava preparant aquesta presentació, em va venir a veure en Marc. En Marc és un instal·lador associat a AICO des de fa molts anys. En Marc també ve a casa vostra, ve a les vostres empreses, a les vostres oficines i a les vostres comerços. Ell li agrada molt formar part d'un col·lectiu com és AICO perquè hi ha algú que lluita i defensa els seus interessos. El seu dia a dia és molt complet. Avui, abans de a primera hora del matí, ha anat a posar en marxa una instal·lació de geotèrmia que va acabar ahir. Li ha anat molt bé. L'ha pogut posar en funcionament tota la primera perquè, dintre de totes les dificultats que hi havia, va fer un curs de formació pràctica a casa nostra i ho ha pogut engegar-ho tota la primera. Li agrada venir a AICO perquè nosaltres, amb totes les entitats i organismes que representem, li podem passar molta informació. Des d'AICO, entre tots, hem pogut lograr tenir un edifici que sigui energèticament sostenible. Nosaltres l'ajudem a innovar, sobretot amb nous sistemes d'instal·lació i nous materials, perquè el que necessitem és que les instal·lacions, totes les vostres, que siguin més eficients. L'altre dia, mentre estava fent una instal·lació de fibra òptica en una fàbrica, li va anar a parlar a l'encarregat i li va dir que tenien una màquina parada que tenia un problema molt gran, perquè necessitava algú que li fes la instal·lació amb tub de coure, però que no trobava ningú que tingués la soldadura homologada. En Marc se li va escapar una mica el riure perquè ell la té, com que és frigorista l'ha de tenir. I llavors que va pensar, aviam, deixa'm assegurar que no la tingui caducada. I es va connectar a la pàgina web d'AICO, a la seva carpeta personal, i va veure que no, que efectivament ho tenia tot bé. Amb el mateix estar connectat, va agafar i ja va fer la reserva d'una càmera termogràfica que, entre d'altres eines, des d'AICO posem a disposició de tots els nostres associats perquè tinguin totes les màquines i tecnologia que necessiten. Ara li han acceptat un pressupost i sap que ha de fer un nou centre logístic. Per aquest nou centre logístic, totes les instal·lacions aniran integrades en un sistema, en un BMS, en un sistema de gestió d'edificis, i que funcionaran a través d'una plataforma IoT. En Marc ja ha treballat altres vegades amb aquesta empresa que ha dissenyat tot el sistema, però li fa molta il·lusió perquè aquesta empresa és molt canyera, però també sap que en cas que li surti alguna dificultat o algun problema, pot comptar amb l'assessorament que li podem proporcionar des d'AICO, de qualsevol dels nostres tècnics. Ell li encanta tot el tema de 4.0 i entre tots sí que faran aquest centre logístic que sigui una empresa d'aquestes dimensions. Ell només té una petita... Ell i nosaltres, en aquest cas, tenim una petita ombra, que quina és? Que li costa molt de trobar la mà d'obra necessària per poder fer tota la feina que li han encarregat. Ara s'ha dinamitzat molt la feina. Però bé, em sembla que això és un problema que també us afecta a tots. I en el seu dia a dia, esclar, què ha passat? Des d'AICO, des de l'agència de col·locació, ja li hem proporcionat les últimes incorporacions. Però veu que fa falta crear vocació d'ofici. Ell anirà a les escoles a fer xerrades i pedagogia amb la canalla. Aviam a veure si així ens en sortim. Per altra banda, també pensem que a vegades, si en comptes de dir un electricista o un llauner o un instal·lador, diguéssim, tècnic en xarxes de subministrament d'energia o tècnic en xarxes d'informació, potser seria un ofici més atraient. No ho sé, entre tots sí que hem pensat que hem de fer-hi alguna cosa. Moltes gràcies.